És un trajecte ben curiós, perquè jo no vaig estudiar cuina ni res. Jo me'n vaig anar als 18 anys a estudiar a Barcelona, m'he llicenciat en Humanitats, volem treballar al món cultural, al sector cultural, no volem tornar a pujar a Barruera. Vull dir que si m'ho haguessis preguntat llavors t'hauria dit, vamos, jo no torno a Barruera ni... Però coses de la vida, doncs mira, m'hi van portar que vaig acabar els meus estudis, vaig estar una miqueta per Barcelona, però no vaig acabar de trobar res realment que m'entusiasmés. Tenia moltes ganes de fer alguna cosa jo, no sabia el què, però notava com un bullici a dintre de fer alguna cosa, i allò que s'hi donen les condicions adequades al lloc adequat. Ma mare tenia una botigueta de records que volia canviar, vaig entrar allí, era iniciat un projecte per fer com algo així més vins i algo així de menjar, servir menjar, i no sé, m'hi vaig abocar amb aquell projecte, m'hi va enganxar moltíssim, poder començar algo des de zero, donar-li forma, i va ser una forma gastronòmica, i aquí estic amb el projecte del Ventador, que ja fa 11 anys que l'hem obert. Vull dir que ja comença a tindre una consolidació, crec que podem dir, i molt contents, la veritat, perquè un projecte que s'ha anat transformant, o sigui, va començar d'una manera, ja t'ho dic jo, durant tot aquest procés he anat aprenent, saps? Com a cuinera, o sigui, he après, estic encara, cada dia aprenent un ofici, he anat creixent com a persona, m'he anat fent adulta, la visió de les coses, i molt contenta. La Vall de Boí està molt a prop del cel, però molt lluny de tot. Què creus que falta encara al lloc on estàs perquè negocis com el teu puguin realment tirar endavant sense por? Doncs mira, una pregunta complicada, perquè jo personalment crec que no li falta res a la Vall de Boí, perquè la seva gràcia precisament és que està tan lluny de tot arreu que s'hi preserva tal com és, i tenim aquesta natura increïble, aquesta poca massificació, el fet que t'hi lleves un dimarts al matí després d'un pont i no hi ha ningú, i això jo personalment m'encanta, saps? Per això dic que probablement no li falta res. Ara, des de la visió empresarial, des de si em poso negoci, sí que dic, ostres, ojalà hi hagués una estabilitat, ojalà no estés la temporada tan marcada en una època que ve tothom i després ningú, i estiguéssim sempre amb aquest ziga-zaga, que per exemple vam mantenir un restaurant com el meu, que intentem treballar producte fresc, que intentem sempre estar al loro de lo que hi ha i ens arriba cada dia, és complicat. Llavors, tinc el cor partit, saps? Perquè per una part m'encanta tal com és, i per una altra sí que m'agradaria aquesta estabilitat. Jo el que apostaria 100% és per la qualitat, sempre. O sigui, fem el que fem, el negoci que tinguem, el model de negoci, ha de ser un negoci de qualitat, perquè les persones que vinguen tinguen una experiència única i que realment vulguin repetir, saps? Que no anem a buscar un turisme de quantitat, que vingui una vegada, tot les coses de qualsevol manera i no torni més, sinó que aquella persona que vingui s'enamori del lloc, s'enamori de la gent, s'enamori de l'hotel que ha estat, del restaurant on ha anat, i vulgui repetir. Ho veiem al nostre territori que tenim, i al nostre romànic i al patrimoni. Vull dir, no podem fer una proposta que no sigui de qualitat i entenent això com un valor més del lloc on som.